A de Castelló podran deixar caure alguna ruixada. A la mar hi haurà vents variables de força 1 a 3 i brises en les hores centrals del dia que afectaran a la franja litoral i tindran força 4. Les temperatures per avui baixaran a la franja litoral i pujaran algo cap a l'interior. Greta Garbo ha mort en un hospital de Nova York als 84 anys d'edat. Esta dona, que va estar amagada de les càmeres durant 50 anys, era tot un mite en vida del Hollywood dels anys 20 i 30. La vida tranquil·la i allunyada dels mitjans de comunicació va contribuir a preservar la imatge de la diva. Amb el mateix silenci que va rodejar els darrers 50 anys de la seva vida, Greta Garbo, la divina, ens ha deixat per sempre quan en tenia 84. Ara, la família de l'estrella ha anunciat que el soterrament es farà en la més estricta intimitat, per a no trencar el modus vivendi que va caracteritzar la Garbo. Greta Garbo, de nom autèntic Margreta Lovisa Gustafsson, va néixer a Estocolm el 1905. Encara que va rodar algunes pel·lícules a Europa, el seu llançament es va produir quan se'n va anar als Estats Units, en companyia del seu pigmalió, el director Maurice Stiller. El primer treball de l'etapa americana va ser El Torrent, pel·lícula basada en una obra de l'escriptor valencià Vicent Blasco Ibáñez. Però va ser amb el film El dimoni i la carn quan la Garbo es va donar a conèixer al gran públic. Després va filmar Anna Karenina i el 1928 La dona divina, pel·lícula que li va donar el sobrenom que l'acompanyaria per sempre. El 1941 va filmar la seva última pel·lícula, La dona de les dos cares, de Cukor, que va ser tot un fracàs. Es diu que el productor, Louis B. Mayer, la va cridar al seu despatx i li va donar un xec dient-li que ja no hauria de filmar cap altra pel·lícula en sa vida. Greta Garbo va trencar el xec, li va tirar a la cara i va eixir pegant un colp de porta. Des d'aquell dia no va tornar mai a posar-se davant d'una càmera, però ja era, i ho seria per sempre, la divina. I amb les imatges de la mítica Greta Garbo posem punt i final a aquest informatiu d'avui dilluns. Durant la vesprada els anirem informant de com evoluciona l'operació tornada en les carreteres valencianes i de la resta de notícies que arriben a la nostra redacció. Bon dia i fins després. Que passen un bon dia. Fins després.